Benvinguts a la 5a jornada d'aquest diari de campanya en què dia rere dia anem analitzant aquesta campanya electoral des de diferents vessants de la comunicació política. Avui parlarem sobre els spots electorals que han fet els diferents partits. Els diferents menys un, que encara no ha publicat el seu spot. I hem de dir que a grans trets han estat prou bé, jo ja tinc el meu favorit. N'hi ha 5 partits que han apostat per un spot d'una durada inferior a 1 minut, que és la durada més o menys recomanable perquè la gent capta l'atenció i es queda ahí a veure el vídeo sencer. I després n'hi ha 2 partits que han fet vídeos fins a 1 minut i mig. S'han arriscat, però jo crec que ha sigut una bona aposta. Ara després en parlem. També hi ha 2 partits que únicament treuen el seu candidat. Quins seran? Si us quedeu al llarg d'aquest vídeo ho descobrireu. Uits. No n'hi ha 2 d'iguals. I no, això no és l'anunci d'una òptica. Va d'eleccions i de com, en aquests temps, ens tocarà fer campanya a tots mirant-te als ulls. Una mica estrany, sí, però no per nosaltres. Tu i jo ho hem fet sempre. Potser alguns et diran que ara la política és molt més complicada i que mirar-se als ulls un 14 de febrer és d'enamorats. Però això és perquè mai van ser capaços d'aguantar-te la mirada. La mirada cansada per la precarietat d'una reforma laboral que van votar, amb els mateixos que ara et diuen que són els seus enemics. Al PP se han sumado los votos de CiU, UPN... La mirada espantada pels milers de sanitaris i llits que van fer desaparèixer del teu hospital públic. I a les UCI el 70% dels llits estan ocupats. Perquè la boca diu moltes coses, però els ulls diuen la veritat. Amb els ulls vaig poder somriure, demanar justícia sense ira i fins i tot demanar perdó per quan no he sapigut mirar més enllà dels meus nassos. I per això als ulls et puc dir que sóc d'esquerres i que quan governe no deixe de ser-ho, que sóc republicana, quan em dóna vots i quan no. Que el futur és feminista i verd, que enmig d'una pandèmia salvar-se totes o només algunes també depèn de les eleccions. I et dic als ulls el que cap polític et diria. Potser no guanyarem, però et necessite per fer una Catalunya més justa. Així que aquest 14 de febrer digue'l sí, amb amor, però mirant-los als ulls, que s'ha acabat, que tu et mereixes una Catalunya millor. Hem començat pels vídeos dels comuns perquè per mi és el meu favorit. Tan sols hi ha una cosa que em grinyola, que em crida l'atenció i és esta referència al 14 de febrer com el dia dels enamorats quan a Catalunya se celebra el dia de Sant Jordi. La resta diria que és un vídeo de veu, amb la veu com a fil conductor de la candidata, parla dels ulls, ens mostra proximitat, humanització de la política al cap i a la fi, en una situació com aquesta en què les mascaretes ens tapen la boca, ens comuniquem a través dels ulls. També aposten pels seus referents polítics, per Ada Colau, per Pablo Iglesias, i em sembla molt interessant l'apel·lació que fa als drets socials al llarg de vídeo, a la reivindicació. Després de la incertesa i de la por, arribarà l'endemà. L'endemà serà el dia de posar-nos en marxa i construir tot de nou. Serà el dia d'entendre que estimar un país és cuidar la seva gent, és no deixar ningú enrere, és tenir uns serveis públics dignes i forts. L'endemà arribarà amb una única certesa. Les coses es poden fer d'una altra manera. Serà el dia d'atrevir-nos, per nosaltres, per a totes. L'endemà és ara, i ara et necessitem per guanyar. Vota CUP. Pel que fa al vídeo de la CUP, veiem com la veu en off ja no és la candidata com passava amb els comuns, sinó que és la veu d'un xic i una xica i la candidata apareix tímidament al llarg del vídeo i això respon a l'interès per part de les bases de la CUP que no siga una campanya personalista, sinó que siga en què les bases tinguen veu pròpia, no? Per tant, apareix Dolors Sabater, però no és el fil conductor ni té un gran protagonisme al vídeo. El seu relat se centra en parlar de l'endemà. És un missatge en positiu, reivindicació també amb la justícia social, però missatges en positiu en relació a l'endemà, a l'esperança d'un demà millor. Però ens hem begut l'enteniment o què? Yo privilegié la vía del diálogo. Ese fue mi error. Ho veus? No anem bé? Oi que tots volem una Catalunya brillant, diferent i en positiu? Es que la Fiscalía, ¿de quién depende? Depende del gobierno, pues ya está. No m'ho puc creure! Para mí ha sido un honor el poder trabajar contigo. Què? Mira'm a mi, que no et faci por canviar.
I en contra de la CUP, d'allò de la no personalització, veient com el Partit Nacionalista Català fa lo contrari, fa una personalització i la candidata és la protagonista del vídeo en què, a més, va en sintonia amb el marc, que és el canvi, el no tenir por al canvi. De fet, la candidata es talla els cabells, es grava i es veu com es talla els cabells per visualitzar això de no tenir por al canvi. Això de tallar-se els cabells ha cridat molt l'atenció, està clar que és un fet, una aposta perquè es viralitzi el vídeo, perquè es parle d'ell, però al final també hem de tenir clar en quin fer la balança, que ja us comentava en altres vídeos, no? La balança de fins a quin punt el fet de que fem propostes disruptives per viralitzar o que es parle de nosaltres no ens contraposa al rigor que ens hem de mantenir com a partit. La mitja la pandèmia més important del darrer segle i d'una caiguda brutal del PIB, el no a tot no és una opció. La gent està patint. Hem de treballar per ser més forts. Necessitem tots els recursos per sortir-nos-en sense deixar ningú enrere. El nostre esperit és escoltar, dialogar i negociar amb tothom. És el moment de posar les persones al centre. I per fer-ho, seguim creient que necessitem una república que garanteixi la igualtat real sense discriminacions. Tenim molt clar que la independència és l'única eina per millorar la vida de la gent. I per aconseguir-la, cal sumar més. L'independentisme creix quan és útil, i ser útil vol dir ajudar. Nosaltres, on sempre hem estat, al costat de la gent. Per altra banda, veient com en el vídeo d'Esquerra Republicana la veu en off no és únicament la del candidat, sinó la de tots els candidats, o la gran majoria de candidats que participen a les llistes electorals, els més visibles, en certa mesura. De fet, es reparteixen el temps entre Pere Aragonès, Junqueras i la resta de candidatures, no? És un vídeo més coral. Però sí que és cert que veient més o menys el mateix temps a Junqueras que a Pere Aragonès. Crida l'atenció perquè Pere Aragonès és el candidat, però Junqueras és el simbolisme del partit. A més, veient com el vídeo respon a la imatge gràfica del cartell o el cartell a la imatge gràfica del vídeo, es retroalimenten i veient tant la tipografia com el groc com els requadres de cada frame són els mateixos, no? Ens recorden el cartell i el cartell ens recorda el vídeo. Ha arribat el moment de votar amb totes les nostres forces, però sobretot amb tota la il·lusió. Votar a favor, mai en contra. Votar sense revenges, amb esperança, amb seguretat. No preguntaré a ningú què ha fet aquests darrers 10 anys. Sé que la tasca més apassionant que ens espera és tornar a mirar-nos, tornar a escoltar-nos, tornar a trobar-nos. Estem a punt d'aconseguir-ho, però necessitem un últim pas. Fem-ho. President Illa, vota PSC. Per al PSC, la seva carta guanyadora és, sens dubte, Salvador Illa, i per això el tenen en primeríssim pla al vídeo de campanya. Únicament el veiem amb ell i, a més, amb una proximitat que ens transmet molt proper a nosaltres, però alhora pot violentar-nos i necessitar una mica d'espai, no? Tot i així, és això, és la carta guanyadora i el missatge és clar. Diàleg, conciliació i fins i tot un missatge d'optimisme de tornar a Catalunya als temps millors. Catalunya necessita una nova mirada, des del bon govern i sense dependre novament dels antisistema. El PDeCAT som el partit dels grans referents de Catalunya, els independentistes que trepitgem carrer, amb un projecte de futur per a tothom, famílies, petites i mitjanes empreses, autònoms, joves i grans, amb menys impostos i més oportunitats, els que van vertebrar Catalunya i la van projectar al món, els independentistes amb un model de país. Si tu penses, PDeCAT. Veient com el PSC es centrava en el seu candidat i el mateix han fet el PDeCAT amb Àngel Chacón. És una aposta personalista cap a la candidata. A més, té els missatges molt clars. Assenyala els antisistemes, vol recolzar els empresaris, baixar impostos, etc. Veient com parla de què és el partit dels referents de Catalunya, ojo aquí, i també posa en valor tota la tasca que han fet mentre governaven. Per tant, veient que té clar, que qui ha fet el vídeo té clar quin és el seu públic objectiu i va directament cap a ells. Per fer el país que volem, necessitem ser lliures. Votar amb convicció. Amb determinació. El teu vot serà guanyador. Lluitem plegats. Perquè només junts hi arribarem. Hem viscut moltes coses. I el futur està per fer. És sentir, com sempre, però fer les coses diferents. Treballar sense rendir-se. Fer un país més fort, competitiu, solvent, independent. Compromès amb les lluites globals. Fer país des de dins i des de fora. Des de l'esperança. El seny. La perseverança. I fer-ho amb la primera presidenta de Catalunya. Perquè l'únic camí real és la independència. Caminem junts i junts serem més forts. Junts per fer el que pensem i ser el que sentim.
L'1 d'octubre vam votar ser una república independent. El 14 de febrer tenim l'oportunitat de fer-ho junts. Per això us demano que treballem junts per fer el país que volem ser. Serem república. El proper 14 de febrer votaré sense por. I jo. I jo. I jo. I jo. I jo. Junts per fer, junts per ser. A Junts veiem com també parlen els diferents candidats i que la imatge gràfica respon totalment a la imatge gràfica del cartell de campanya, tal com passava amb Esquerra. És a dir, el cartell respon a la imatge del vídeo i el vídeo a la del cartell. Van lligats i retroalimenta. A més, veiem molta simbologia, molta imatge relacionada amb l'independentisme, amb la lluita independentista, i hi ha un missatge molt important que pot ser s'escola per ahir, però que és cabdal, és molt important. I és quan diuen tenir la primera dona presidenta de Catalunya. El PP encara no ha publicat el seu espot de campanya i si parlem de l'espot de Ciudadanos, que l'han presentat avui mateix, veiem com no hi ha cap referència de candidat, ni de proposta política, ni de res. Ells fan una comparació entre el trumpisme i la independència de Catalunya. És un vídeo molt llarg i això constantment està vinculant missatges, comparant missatge de Trump amb missatge de Puigdemont o de Torra, etc. Pretenen viralitzar moltíssim i està fet perquè es parla d'ell, no hi ha cap altre motiu perquè veiem que més enllà, és a dir, ells se volen posicionar com el dic de contenció contra l'independentisme i llancen aquest vídeo perquè circuli a les xarxes de forma massiva. There's never been a movement like this, ever. Aquest és un clam que ens és adreçat per molta gent. We will not let them silence your voices. Les institucions catalanes i el poble de Catalunya no podem acceptar aquest atac. We will not be intimidated into accepting the hoaxes and the lies that we've been forced to believe. És evident que la paciència dels catalans no és infinita. We have truth and justice on our side. Som els que volem justícia. Per això apel·lo a aquesta mobilització permanent, sí, perquè no podem normalitzar la gravíssima situació política que viu el país. Our country has been under siege for a long time. You'll never take back our country with weakness. You have to show strength. We're seeing protesters overcome the police. The police are now running back into the Capitol building. Cientos de independentistas han ido directos a la entrada del Parlamento catalán al grito de «Ocupemos el Parlament». A vosaltres, amics dels CDRs, que apreteu i feu bé d'apretar. Many senators have been urged to seek refuge inside. Ens hem de declarar insubmisos a tots aquells tribunals i aquelles lleis que només busquen preservar l'indivisible unitat de la seva pàtria. Estan damunt del cotxe de la Guàrdia Civil. We're going to walk down to the Capitol. What the fuck? Let's go! No ens anem a defensar, anem a atacar aquest estat espanyol injust. Vosaltres ens heu donat la nova legalitat. Just remember this, you're stronger, you're smarter, and you're the real people. You're the people that built this nation. We will never give in, we will never give up, and we will never back down. We will never, ever surrender. I res més, així acaba el diari de campanya d'avui, ens veiem demà i si teniu algun comentari, algun suggeriment de vídeo que us interessara que fera, me'l deixeu als comentaris que jo us estic llegint. I res més, ja sabeu, si us podeu subscriure, si podeu compartir per xarxes entre els vostres amics, familiars, etc. Ho agrairia moltíssim perquè ajudareu a fer molt més gran aquest projecte. Moltes gràcies per arribar fins ací i ens veiem demà. Adeu!